moltes felicitats i gràcies per capturar aquests moments de moment. La regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va organitzar aquest dimecres 17 de gener un acte de reconeixement als autors i autores de les imatges del calendari de 2024 que ha editat el consistori. Avui se li s'ha convocat, sobretot per agrair-li que facin les fotos, per agrair-li que captin els millors moments del municipi, que evidentment, com no podia ser d'una altra manera, els felicitem i els agraïm molt que col·laborin amb la regidoria per portar doncs, tot això a terme. Dins de totes les persones que han vingut hi ha gent del municipi, però també hi ha gent dels municipis del costat, hi ha gent d'altres comunitats. Això vol dir que venen a visitar-nos, sobretot la gent de Tarragona que ve al nostre municipi, la gent del voltant, del territori, que està aquí i són aquells que capten les seves fotos i això ens omple d'orgull, clar que sí. Aquestes imatges van ser les més votades pels seguidors de Facebook i d'Instagram de Turisme a l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors cada mes de 2023. Com a guardó, tots els guanyadors i guanyadores van rebre un lot de productes locals, unes còpies del calendari en què apareixen les seves fotografies i articles de marxandatge de turisme. Doncs és una albada a la platja del Tor, perquè és un dels llocs on veure l'albada val la pena. O sigui, val la pena aixecar-se a l'hora que m'aixeco per veure això, que teniu la millor platja naturista que conec, vaja. No conec les de tot el món, però aquesta val la pena. Bueno, la meva foto està feta des de dins de l'aigua del mar, que era un dia que l'aigua estava totalment transparent i es ve al fons, i hi havia uns núvols de tempesta al fons que contrastaven amb l'aigua, blava preciosa, i em va quedar molt l'atenció, em vaig ficar dins de l'aigua, està quasi al coll, i la vaig fer des d'allí. En l'acte de lliurament dels premis celebrat a l'Oficina de Turisme, l'alcaldessa Assumpció Castellví i la regidora de Turisme, Lídia López, van agrair als guanyadors i guanyadores del concurs la seva participació en aquesta iniciativa i la seva contribució a donar a conèixer els atractius del municipi a través de les xarxes socials.